Barcelona bull d'iniciatives i de projectes de ciutat intel·ligent i per això s'hi celebra el Congrés Mundial de l'Smart City. Ara que cal és fomentar aquestes idees, fer que creixin i posar-les al servei de tots els ciutadans. Yeah, you can see everything. But it's a whole lot of it because you can't, as a municipality or even as a board, you can't do it on your own. You have to get it and do it together. Citizens are always a central element. So we always incorporate public values within every project that we do. Aquí darrere meu tinc un representant de la ciutat d'Estocolm, el director d'innovació, i quan li he preguntat per Barcelona m'ha dit hem d'enfortir els vincles i hem d'educar els alcaldes. I know that you have a lot to think to the Olympic Games 1992. You have come up to a high level, and you used it to come up to steal from us everything. You don't need to find the solution yourself and do it. Doncs això és el que em diuen des de ciutats com Amsterdam, Berlín, Viena. Si volem que Barcelona sigui de veritat una ciutat intel·ligent líder, basada en renovables i on el centre de tot sigui el benestar del ciutadà, hem d'implicar el ciutadà en la presa de decisions. I jo hi afegeixo, hem d'exercir com a capital d'estat. I jo vull liderar la tasca internacional des de l'Ajuntament de Barcelona, capital d'estat.